Bueno, l'acte d'avui, evidentment, és que tothom sap que la vaga és demà, és el dia 29, però clar, el que no es té en compte a vegades és que la premsa, perquè no ha sortit les notícies, té que parar el dia anterior. Evidentment, nosaltres hem convocat un acte perquè la premsa escrita pari i faci vaga el dia 28 perquè el diari no surti el dia 29. Que estàvem fent una mica de balanç de com està anant el seguiment fins ara, tenint en compte que les notícies fortes sempre surten per la tarda, que és quan es fa l'edició dels diaris, estàvem parlant d'un 70% de seguiment de la vaga de moment, provisional. Tenim en compte que l'afectació forta serà per la tarda, que és quan comencen a arribar la gent que ha sortit a treballar a les redaccions i a veure com està el tema. La vaga, com està afectant el sector de la comunicació? Jo crec que bastant bé, bastant bé. Ja comencem a ser conscients de que som un sector industrial i que som treballadors i que ens afecten les reformes com a tothom, que per molt presentador, per molt realitzador, per molt director que siguem, anem tots a la mateixa cua de l'INEM i tenim totes les mateixes condicions laborals. Jo crec que dintre del nostre sector, jo a vegades ho dic en plan, un plan humor que és en plan dramàtic, que ja li agradaria a molts companys i companyes tenir les condicions de la reforma laboral. Estem parlant d'un sector que s'estan fent contractes temporals enllaçats una darrere una altra, que els programes cauen d'un dia per un altre, ni tenim preavís ni tenim res, demà el programa l'han tret. Estem parlant d'empreses que fan multiempresa, subcontracte de contracte a subcontracte, i evidentment la poca gent que sí que estava en plantilla i la poca gent que tenia opcions encara de tenir una feina digna dintre aquest sector, doncs també s'ha vist agredida com qualsevol altre sector que tenim industrial.